Un any més finalitzen amb èxit les festes de moros i cristians de Quart de Poblet. En el municipi no han faltat activitats per a tots els públics, així com un mercat medieval en els carrers de la localitat valenciana. Però el més destacat han sigut els tradicionals actes de moros i cristians. Avui és un dia molt especial en el que totes les filades ensenyen el millor que tenen i vull que agrair el treball que han fet durant aquest any per a donar-nos aquest espectacle tan fantàstic i tan meravellós i desitjar que tot el món ho passi bé perquè s'han esforçat moltíssim perquè això siga així. El dissabte, nombrosos veïns de Quart de Poblet van poder gaudir de l'entrada mora i cristiana. Un acte que van protagonitzar Matilde Bastante, capitana de Media Luna, pertanyent a una comparsa que complís ja 30 anys, i Rubén Beler, capità del bàndol cristià i membre de la comparsa Pirates. Estem tot l'any treballant per a oferir aquests dies tan magnífics d'harmonia, d'amistat, en el que eixim tots els quarters i quarteres al carrer i que venen moltes persones a visitar-nos. Amb la representació de la batalla del Pla de Quart van concloure unes celebracions de gran acolliment. No obstant, encara que les festes de moros i cristians d'esta localitat valenciana ja han finalitzat, els actes continuaran dues setmanes més. El pròxim 17 de setembre, Quart de Poblet s'omplirà de corredors per a celebrar la 30a edició de la Volta a Peu. A més, serà l'últim cap de setmana del mes quan els veïns del municipi rendisquen homenatge a la Verge dels Dolors.